Déu us guard, bon dia a totes i a tots, director del Centre d'Estudis, director general de Serveis Penitenciaris, director general d'Execució Penitenciària, autoritats, amigues, amics, senyores, senyors. Donem i comencem la inauguració d'aquesta jornada la participació social en l'execució penal, reptes i oportunitats. Té la paraula el director general de Serveis Penitenciaris, el senyor Soler. Sí, bon dia. Honorable conseller, director de Justícia Juvenil, director del CEFGE, bon dia a tots i a totes. Jo crec que primer, abans de tot, el que hem de fer és felicitar-nos. Felicitar-nos, doncs, perquè ja són més de 10 anys doncs, de funcionament de la DPS, són més de 700 persones amb gent que està col·laborant amb la nostra administració a nivell de voluntariat i també doncs, col·laboradors, i és important doncs, que ara dir que ens trobem un bon moment, no durant... Bueno, pensant amb el Miquel Pongilupi, doncs hem tingut diferents moments tot al llarg d'aquests anys i en aquests moments doncs, ens tornem a retrobar. Ens tornem a retrobar i una mostra d'això doncs, són aquestes jornades que fem avui amb motiu d'aquesta doncs, col·laboració mútua que hem de tenir nosaltres com a administració d'execució penitenciària i tot el que sou vosaltres el tercer sector. Jo crec que és important doncs, pensar, fer aquesta reflexió. Avui farem un pas més perquè... dintre del pla estratègic que hem consensuat darrerament entre la taula i l'administració, doncs, giraven al marc de tres eixos estratègics. El primer era la presència d'aquestes jornades per reforçar aquestes taules de segon nivell. Per això també vull agrair la presència de tots els directors i dels seus directors, doncs, perquè és una de les parts en les quals ens ha de permetre aquestes taules de segon nivell doncs, aprofitar millor doncs, tota aquesta relació en contacte amb el territori. També hem d'acabar de fer el mapa, que també ens permetrà aquesta extensió del tercer sector, també més implantació en el territori amb els diferents centres. I llavors, doncs, el que deia abans, aprofundir doncs, amb aquesta més col·laboració mútua ja directament en els centres penitenciaris. Voldria acabar doncs, agraint a la Conselleria aquest compromís ferm doncs, per aquesta aposta, també doncs, a l'antiga sotsdirectora que avui no ens acompanya però que també ha fet una bona feina i doncs, ara ha decidit un nou camí però també ha donat un gran impuls la Paula Montero doncs, a recuperar doncs, aquesta bona entesa amb el tercer sector i així com doncs, el director del CEFGE com sempre per la seva col·laboració a tots vosaltres i també com deia a tots els directors doncs, que han de permetre aquesta major col·laboració juntament amb totes les entitats municipals perquè només tots junts doncs, podrem fer possible aquest camí que hem de doncs, continuar fent del camí cap a la reinserció dels nostres interns, que és la principal missió que tenim tant nosaltres com vosaltres, i vosaltres ens heu d'ajudar doncs, a aquesta millora entesa amb la societat. Doncs moltes gràcies, bones jornades, moltes felicitats, i donaria la paraula al director Calvera. Doncs, com deia en Soler, té la paraula el director general d'Execució Penal, el senyor Clavera. Honorable conseller, director, companys, companyes, se sent? Agraïus a doncs, la participació en aquesta... Agraïus a la participació en aquesta jornada i respecte a el que fa a l'àmbit de l'execució penal i de la justícia juvenil, doncs la vostra participació és bàsica i fonamental. Sí, aquest va millor. Com bé dic, al dintre del model d'execució penal català, la participació de les entitats socials és bàsica. Està molt de frase la moda de si és ADN del Barça, doncs jo crec que les entitats socials i la taula de participació social forma part de l'ADN nostre de l'execució penal. I en aquest àmbit i en el específic de la meva direcció general, tota la vostra intervenció en tot allò que és mesures penals alternatives i mediació penal, així com la comunitària, doncs els programes que hem realitzat són programes realitzats en conjunt amb tots vosaltres, en els quals la col·laboració aquesta tan estreta que tenim ajuda a arribar molt més enllà del que faríem des d'un punt de vista si tot això ho féssim internament des del propi departament. Per tant, ens ajudeu amb la col·laboració, amb la confecció dels programes, amb millorar tots els estàndards de qualitat que tenim i, per tant, és d'agrair la vostra participació i, com us dic, doncs, formeu part del nucli central d'aquesta execució penal. Les relacions, doncs, crec que en aquest moment estem en un moment
bo, àlgid, potent, en el qual aquesta participació es veu amb tots els programes que estem fent a l'hora de convocar una ordre de subvenció, a l'hora de confeccionar tots aquest tipus d'actuacions, i per tant, doncs, des d'aquest punt, felicitar-vos els professionals que teniu intervenint a les vostres entitats, doncs, ens ajuden molt en aquest reconeixement que tenim a nivell també internacional d'aquests programes, i per tant, animar-vos a continuar en aquesta línia. Moltes felicitats per la jornada i moltes gràcies. Molt bé, faré la cloenda d'aquesta primera sessió d'inauguració d'aquesta jornada i primer voldria començar pels agraïments. Els agraïments a la Direcció General de Serveis Penitenciaris, a la Direcció General d'Execució Penal i de Justícia Juvenil, però d'una manera molt especial voldria agrair al Centre d'Estudis i a la Taula de Participació Social per l'organització d'aquesta jornada. D'aquesta jornada que jo crec que és imprescindible i que porta un nom que és clarament atractiu, la participació social en l'execució penal, reptes i oportunitats. Gràcies també per haver-me invitat a poder fer aquesta inauguració. També agrair a tots els participants, els que participeu aquí doncs una mica com a oients, també lògicament podreu participar amb les vostres preguntes, amb les vostres reflexions, però deixi'm que d'una manera més especial doncs feliciti i agraeixi la participació de la Marta Martorell, del Joan Pere Queralt, del Toni Jiménez, del Jordi Prat, del Jordi Pesa Rodona, de l'Albert Rimbau, del Jaume Vilella, de la Susana Bert, d'en Lluís Barea, del Miquel Pongilupi. Miquel, fa dies que no juguem a tennis. Després el veureu, que és una mica més gran que jo, però és que enguanya, i bé. La Rosa Angelats i d'en Marc Serón. Moltes gràcies perquè, evidentment, per poder parlar aquí han tingut que tenir una experiència important en aquest món, però a més han tingut que preparar la sessió d'una manera correcta per poder doncs, adreçar-vos aquestes paraules i participar en el fòrum d'avui. Què més els voldria dir? Els voldria dir, arrel justament del títol, l'execució penal és feina de tots. L'execució penal és feina de tots. I és feina, per tant, del govern. I és feina d'una manera molt important dels tècnics del departament, dels tècnics de serveis penitenciaris, dels tècnics d'execució penal i justícia juvenil, però sobretot és feina també de la societat civil, de tota la societat civil. I una mica la taula del tercer sector, la taula de participació social, d'alguna manera reprodueixen doncs, aquesta necessitat, la voluntat de la societat, però també la necessitat de que la societat estigui en l'execució. Alguns de vostès m'ho han sentit dir, i ho tornaré a dir. Nosaltres hem de sortir d'una base que per mi és evident. El fracàs d'una persona que entra en un procés d'execució penal, per tant d'una persona que és reclusa, és un fracàs personal, cert, però és un fracàs de tota la societat. I per tant, tota la societat té l'obligació de treballar, de remar a favor d'arreglar, de donar resposta positiva en aquest fracàs. Ho té la reclusa, ho té el reclús, però ho tenim nosaltres. Ho té l'administració i ho té la societat. I vostès, molts de vostès que no formen part de l'administració, però que formen part d'aquesta societat civil, alguna de la qual participen doncs, a través d'aquesta taula de participació social, que com deia el director general fa més de 10 anys que va ser creada, vostès estan remant en aquest sentit, estan fent allò que pertoca. Allò que de fet és una mica una obligació ètica, una obligació moral de tots nosaltres, vostès l'estan executant. I els vull agrair, i els vull agrair molt sincerament. Però a més els vull agrair en un moment que nosaltres podem veure
en el firmament alguns núvols que no són prou bons. Quan un veu el nou codi penal, pensa, no anem bé. Anem molt malament. Quan un veu en el firmament els núvols de la nova llei d'enjudiciament criminal, algunes coses de la nova llei d'enjudiciament criminal diu, no anem bé. Anem molt malament. Però molt malament vol dir terriblement malament. I per tant nosaltres hi hem de fer front. I hem de fer front des del punt de vista polític, aquells que ens dediquem a la política, doncs, a través de les cambres legislatives corresponents, però a més també des d'un punt de vista social. Nosaltres hem de donar resposta. I hem de donar resposta a totes aquelles lleis que canvien d'alguna manera el que ha de ser l'eix legislatiu i l'eix de la política, que és la persona. Qualsevol legislació, qualsevol política que no tingui com a centre la persona és una política errònia, és una política equivocada. I jo els diré més, des de la meva particular ideologia, des de la meva particular filosofia. Qualsevol política que no estigui basada en el que jo dic l'humanisme cristià, l'humanisme personalista, vostès els hi podran dir d'una altra manera, perquè no és un tema de religions ni de creences, sinó és un tema de pràctiques filosòfiques, de pràctiques ideològiques més enllà de la religió, no pot ser mai prou positiva. I a més és contrari amb allò que en aquest moment s'està treballant des d'Europa. Des d'Europa ens marquen, ens indiquen determinades regles d'actuació que aquestes dues normatives a les que jo feia referència, per exemple, són contràries amb alguns aspectes prou importants. Nosaltres hem de combatre'ls arreu. Els hem de combatre en els parlaments, a les cambres legislatives, políticament, però també en els mitjans de comunicació i també d'una manera social. Socialment ho hem de combatre. Per això vostès són tan importants, perquè són la principal manera de combatre això des del punt de vista del compromís individual, des del punt de vista del compromís social. I nosaltres hem intentat fer-los recolzament a tots vostès. D'una manera, per exemple, evident, d'una manera prou evident que és en jornades de formació com aquesta. També des d'un punt de vista del que ha de ser l'activació, la intensificació de la feina de la taula, que espero que això es produeixi, directors. Però a més també intentant incrementar des dels departaments, des de les administracions, el recolzament cap a vostès en altres àmbits. De quina manera? Amb la creació d'aquestes taules, que ja no siguin la taula central de participació, sinó aquestes taules també territorials. I hem de treballar. A part que és una obligació nostra perquè hi ha una resolució del Parlament que ens ho indica, però s'han de posar en funcionament arreu del territori, perquè evidentment aquesta participació de la societat no tan sols pot ser a la ciutat de Barcelona o centralitzat a Barcelona, ha de ser arreu del territori i ha de permetre que arreu del territori la societat, les persones es puguin incorporar i també lògicament l'administració local. No hi ha prou que en aquesta tasca, en aquesta feina, tan sols hi participi la Generalitat de Catalunya, el Departament de Justícia o les direccions generals oportunes. A més, els hem de dotar de més mitjans. L'any passat ho vam fer. L'any passat va haver un increment pressupostari. Estem encara lluny del que hauríem de posar-hi de diners, de recursos econòmics. Ho sabem. Però va haver-hi un increment important. Aquest any, els pressupostos, vostès veuran les partides pressupostàries, aquells que les vulguin analitzar, i veuran de que el pressupost més o menys té un cert equilibri. Però jo els asseguro que enguany hi haurà 600.000 euros més destinats al tercer sector justament perquè puguem combatre en aquest sentit. En el sentit que dèiem, de situar la persona en el centre de les nostres polítiques i en el cas que ens ocupe, de situar la persona, el reclus, la reclusa, en el centre de la política de reinserció.
Una reinserció que ha de ser això, donar resposta a un fracàs individual, però també a un fracàs de tota la nostra societat. No tan sols hi ha fracàs personal, hi ha fracàs de tots i cadascú de nosaltres. En la feina de l'administració, però sobretot en la feina de tots vostès que la fan possible, estic segur que aquesta tasca de reinserció, estic segur que aquesta tasca de donar resposta a un fracàs anterior serà una feina reeixida i reeixirem, malgrat els núvols negres que a vegades puguem veure a l'horitzó. Moltes gràcies a totes i a tots.